Bueno, el centre de tecnificació es va crear ja fa 6 cursos. Vam començar amb la modalitat de trial i amb un vincle doncs, molt estret amb la Federació Catalana de Ciclisme. I actualment doncs, tenim les modalitats de trial, carretera, pista i BTT. I el centre doncs, es va crear com un afluent del CAR amb les disciplines doncs, que, degut al nostre entorn, doncs, es veuen més afavorides per la seva pràctica, no? Com són les carreteres doncs, amb menys trànsit, amb ports o zones de trial d'entrenament. A les 7 ja ens aixequem, anem cap a escola, que estem estudiant batxillerat, i quan acabem just comencem els entrenaments. I així, quan arribem dels entrenaments, ens dutxem i ens preparem, sopem i fem tots els deures. I així dia rere dia. Del que consisteix és d'ensenyar-los a entrenar i ensenyar-los a cuidar-se. No? Pensem que l'esport del ciclisme és un esport molt sacrificat, que es necessiten moltes hores, i gràcies a aquest sistema, a aquest règim que tenen aquí d'estudiar durant el dematí i poder entrenar durant la tarda amb totes les instal·lacions, ja sigui piscina, gimnàs i després bones carreteres com és aquí al Ripollès, el que fem bàsicament és el dilluns, que és el dia que tenen menys temps d'entrenar, fem una mica de natació, que serveix també una mica per una mica de massatge, una mica d'estirar muscles i de potenciar una mica l'OV2 màxim. Després el dimarts fem gimnàs i carretera, el dimecres és el dia que tenen més temps per entrenar i el que fan és hores de bicicleta, que normalment són 3-4 hores, depèn de l'època de l'any que estem. El dijous baixem a Barcelona, els emporto amb una furgoneta cap a Barcelona a fer pista, perquè crec que la pista és d'on surten els millors corredors actualment i així ho demostra el Wiggins, que guanyador actual del Tour de França, que bueno, havia corregut amb mi les Olimpiades en pista i més tard doncs, ara és un dels millors professionals del món. No? I el divendres doncs, ja se'n van cap a casa, descansen per afrontar dissabte i diumenge que tornen a fer quilòmetres o competicions. Un estudiant normal i corrent pues, té totes les hores que vol per estudiar. Un dels centres de tecnificació pues, té les seves hores obligatòries d'entrenament i les hores d'estudi, perquè no pots fallar en cap dels dos. Més que en un centre, el que busques és també rivalitat amb els del centre, per ser el millor del centre. Bueno, avui mira, hem aprofitat que la Volta a Catalunya acaba aquí al Ripollès, a l'estació d'esquí de Vallter 2000. Doncs bueno, hem vingut aquí a Vallter a veure els professionals i aquests nanos, pues, imagina't, no? El contents que estan poder veure els seus ídols aquí i bueno, que els donin una gorra i un autògraf. I si algun dia hi podem arribar, seria el que ens agradaria. Per això estem al Ceteri. El centre va començar l'any 2006, el curs 2007-2008, amb alumnes de trial, amb 4 alumnes de trial, i hem anat progressivament incrementant el número d'esportistes i també incrementant el número de persones doncs, que s'han integrat al projecte, no? No només de les modalitats, sinó també del número de persones doncs, que han format part d'aquest centre. Actualment doncs, estem molt contents perquè amb la modalitat de trial, que és la del principi, doncs, hem tingut èxits esportius importants. Doncs, alumnes que havien passat per aquí o han estat 3 o 4 anys aquí doncs, han sigut campions del món júnior de trial. I llavors, no, hem vist una mica els fruits de la tasca d'aquests 3 o 4 anys de la gent que passa per aquí, doncs s'ha vist reflexat amb els temes, amb els campionats o els temes esportius. No? També una cosa que donem molta importància és amb el tema dels estudis, perquè si no passen de curs doncs, no poden continuar en el centre.